Abans de decidir-me, hi pugem en cotxe. Necessito veure l'estat de la carretera i comprovar si la pluja afluixa i així imaginar què m'espera. Durant uns minuts només observo. La muntanya sembla diferent sota la pluja. Més fosca, més silenciosa, més respectada. Finalment, la pluja perd una mica d'intensitat. No desapareix, però és suficient per decidir-me. Torno al peu del port, pujo a la bicicleta i començo l'ascens. Les gotes continuen caient sobre el casc. La carretera és brillant i cada revolt demana concentració. No penso en la velocitat. Només intento mantenir un ritme constant mentre escolto el soroll de la pluja barrejant-se amb la meva respiració. En aquest mateix port, l'any 1971, es va escriure una de les imatges més dramàtiques de la història del Tour. Luis Ocaña, líder de la cursa i gran rival d'Eddy Merckx, va caure sota una forta tempesta durant la baixada del Col de Menté. Diversos corredors van impactar i es va veure obligat a abandonar. Aquell accident va obrir el camí perquè Merckx acabés guanyant el Tour. Avui no baixo aquest port sota aquella tempesta, però és impossible no pensar en aquell episodi. La muntanya ens recorda que la natura sempre té l'última paraula. Quan arribo al cim, la pluja continua caient suaument. No hi ha grans panoràmiques ni un cel blau que premiï l'esforç, però hi ha una altra recompensa: haver acceptat que no sempre podem escollir les condicions del camí. De tornada, passem per Sant Beat. A primera vista, sembla un petit poble pirinenc més, però aquí, la pedra explica una història de gairebé 2.000 anys. Des de l'època romana, les seves muntanyes han proporcionat un dels marbres més apreciats de França, destinat a temples, palaus i escultures. Camino pels seus carrers i descobreixo que el poble és també un museu a l'aire lliure. Les escultures apareixen a les places, als jardins i al costat del riu, com si el marbre hagués decidit quedar-se aquí per sempre.